Hola, Amèlia, hola, Guillem. Ara us explicaré el conte de la princesa Granyota. Hi havia una vegada en un poble que hi vivia un home molt i molt pobre que tenia 3 fills. D'aquests fills no n'hi havia cap que treballés. I el pobre home, encara que treballés molt, el que podia ja era bé, però no els podia mantenir amb el que guanyava. Així que, a veure, s'estava plantejant a veure què havia de fer amb aquells seus fills. El gran era molt vago, gandul, era una mica, doncs, dròpol. I no treballava, no li agradava gaire. I no sabia fer gaire res. El segon, el mitjà, era més aviat curt, de gambals, d'enteniment, era curtet, no? Vull dir, ell no entenia gaire bé les coses, que li deien que fes una cosa feia al revés, i no podia treballar enlloc, ningú el volia. Així és que tampoc treballava. I el petit, doncs mira, era molt bon noi, però era molt romàntic. Tot el dia estava encantat mirant els núvols, el cel, les floretes, i anava fent, però com que no sabia fer gaire res, doncs tampoc treballava. Així va ser que un dia el seu pare va dir: ja n'hi ha prou d'aquest color, d'aquí no treballa ningú, jo no us puc mantenir, així que ja seria hora, lo grans que sou, que cadascú se'n vagi pel seu compte i a veure si trobeu feina o trobeu alguna cosa a fer i us espavileu a la vida. Mira, diu, d'aquí un any torneu tots i m'expliqueu a veure com ha anat la vostra vida, m'ho prometeu? Sí, pare, t'ho prometem. Doncs mira, els va donar un serró amb la poca cosa que tenia i ja, trico, tots se'n varen anar del poble, que hi havia 3 camins i un va agafar cada un camí diferent. Així que el gran va anar caminant, va aturar amb un molí, va anar a demanar feina. I sí, el moliner li va dir: bueno, doncs ja et pots quedar aquí, farem farina, però tu, a veure, que ja saps fer alguna cosa més. No, i llavors vet aquí que la noia d'aquell moliner era lletgíssima, altíssima, era alta, seca, tenia un nas llarguíssim i mig geperuda, plena de grans. I va dir: jo me vull casar amb tu, i el seu pare li va dir: mira, doncs, ja ho saps, si te vols quedar amb aquesta feina, quedes aquí a casa, te cases amb la meva filla. I ell va dir: bueno, mira, doncs me casaré amb la teva filla. Sí, se va casar amb la seva filla. El mitjà, que passava l'altre camí, va anar tirant, fins que va arribar amb un mas que tenien una sínia allà per moldre el gra, i no anava. I va anar a demanar feina i diu al pagès, li diu: teniu alguna feina per donar-me? I diu: no sé quina feina podria anar, perquè mira, a mi m'ha mort el burro que feia anar aquesta sínia. La sínia és una cosa que roda, que la van tirant un burro o un bou, i mentrestant fan anar així una pedra que aixafa el gra i en fa farina, i normalment la tira un animal. I ell va dir: si voleu, si us s'ha mort el burro, jo faré de burro i us tiraré la sínia, i faré anar la sínia. I el pagès li va dir: molt bé, doncs si queda't, ja pots quedar aquí. I va sortir la noia i va veure el noi i va dir: jo me vull casar amb tu. I era una noia baixeta, petita com una baldufa, lletja, boteruda, amb unes orelles grosses i amb una veu de pito, i així és una mica bruta. Però el noi va dir: bueno, m'hi hauré de casar perquè si no em faran fora, i com que és la mestressa d'aquí de la granja, doncs m'hi caso. I sí, se va casar. Però el petit, vet aquí que va anar caminant, i va trobar un estany ple de granyotes que raucaven, totes raucaven. I, bueno, estava cansat, se va seure allà al costat de l'estany i anar escoltant les granyotes com raucaven. Que després ja estava tan cansat, estava mig allà endormiscat, però hi va anar una granyoteta que se li va saltar a sobre
I se'l mirava, se'l mirava, se'l mirava. I ell va pensar, aquesta vol alguna cosa. I la granyoteta es va posar a saltar. Pim, pim, anava saltant, saltant. I ell va pensar, val més que la segueixi. La va seguir i la va portar fins a dalt, allà d'una cova que hi havia, molt fonda i fosca, amb una pedra, i la va seguir allà dintre aquella cova. El noi va entrar i va veure una taula parada que hi havia 11 plats de menjar, riquíssim, de tot. I pa, i menjar, i vi, i tota aquella taula ben parada es va atipar, ben atipat, perquè esclar feia rato que no menjava i tenia gana. I, bueno, va ben atipar. Després la granyoteta trico-trico el va tornar a acompanyar cap a l'estany l'endemà de matí. Llavors va ser que ell també es va passar tot el sant dia allà escoltant les granyotetes com cantaven i com roncaven. Rac, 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 rac. S'anava mirant, mirava les flors, i estava bé, com que ja estava tip. Llavors, quan va arribar al vespre, la granyoteta altra vegada li va tornar a saltar sobre allà davant. Pim, pam, vinga a saltar. Ai, que li deia alguna cosa. Sí, la granyoteta el va tornar a acompanyar en aquella cova i va tornar a trobar la taula parada per 11 persones amb tot de menjar. Es va atipar i atipar i atipar, i la granyoteta allà al seu costat, xupant. I així és que l'endemà, era fosc a la nit i tenia una gana, tenia una son, ja tenia gana i son, i se'n va anar a una habitació que hi havia allà, que el va acompanyar la granyoteta, tota plena, hi havia 11 llits, tots ben macos, i tots tous, uns matalassos, unes vànoes brodades, i una lluminositat grandiosa. I ell estava cansat perquè no havia dormit. I així que es va posar al llit, es va posar, vinga a dormir, fins que l'endemà la granyoteta el va anar a despertar, altra vegada li va saltar a sobre, i el va tornar a acompanyar a esmorzar, i van esmorzar tot i després trico cap a l'estany altra vegada amb la granyoteta, i tot el dia allà escoltant com cantaven les granyotes. Tot i així, això va durar un any. Com ja feia just un any que estava allà amb l'estany de les granyotes, al dematí, com sempre, doncs havia esmorzat, va estar escoltant les granyotes, i quan va arribar l'hora de sopar, se'n va anar cap a la cova, va entrar, i allà on hi havia els 11 plats, va veure una princesa preciosa, rossa, com un fil d'or, plena de brillants i un vestit preciós, una princesa que enlluernava. I estava asseguda allà, en el lloc on hi havia la granyota sempre, allà al seu costat, allà on se sabia ell. I la granyota li va explicar que ja no era una granyota, era una princesa, que l'havien encantada i l'havien convertida en granyota. I que si el dia que trobés un home que li agradés escoltar el seu so de granyota i que fos bona persona i aguantés tot un any escoltant com ella cantava la granyota, se desencantaria. I ella li va dir, doncs això, i tu has tingut la paciència d'estar aquí un any escoltant com jo roucava, així és que ara jo em casaré amb tu, que sóc la princesa, irem a veure el meu pare el rei, agafarem unes carrosses, irem cap allà i ens casarem. I el noi li va dir, sí, molt bé, però a veure, primer de tot, jo voldria saber que és veritat, tot això m'heu de donar testimonis, tu dius això, i si m'enganyessis, jo no m'ho crec. És una cosa molt estranya, això de que te fossis una granyota i ara siguis una princesa. Vull dir que no m'enganyis, I ella diu, no, ja t'aportaré els testimonis. Però també el noi li va dir, i una altra cosa, jo abans de venir amb tu, li vaig prometre al meu pare que quan fes un any que havia marxat de casa, aniria allà i li explicaria com havia anat la vida. I ho he de fer perquè li vaig prometre, i és el meu pare, i és un home gran. I ella li va dir, sí, no et preocupis. Així és que la princesa va cridar en aquelles granyotetes que hi havia al seu voltant, varen aparèixer allà i totes se varen convertir en 5 donzelles, que eren les que cuidaven anar
a la princesa, que també eren encantades de granyota, i llavors en 4 criats, que també li varen explicar tot com hi era, que una bruixa dolenta els havia tots encantat. I estava el rei molt trist, però que ara ell, amb la seva constància d'anar seguint el cant de les granyotes, els havia desencantat de tots i que ara tornarien tots a palau. El noi va estar molt content, molt content, molt content. Així, però va dir que s'anava a veure el seu pare. I va arribar allà amb el seu pare i li va explicar. Així que varen arribar tots 3 fills el mateix dia a explicar-li al seu pare què havia passat. El gran va comparèixer amb aquella noia lletja, alta, prima, seca, escanyolida, plena de berrugues i amb el nas com un moniato. I el segon, amb aquella altra noia que era petita com una baldufa, lletja com una berruga, era bruta. Així que li van ensenyar, el seu pare va quedar ben decepcionat. Tots anaven molt bruts i esparracats a vestit i tot. I així que el pare va dir-li al petit: i tu, noi, què t'ha passat? Que no m'aportes a ningú? Com t'ha anat la vida? De què treballes? I el petit li va dir: doncs mira, jo me casaré amb la princesa, la filla del rei. Com pot ser això? Sí. Ha estat així, i els va explicar què havia passat, que perquè ell era un noi romàntic i havia estat escoltant les granyotes, resulta que havia desencantat la princesa, i ara la princesa es casaria amb ell, i un dia seria el rei. Bueno, el pare va estar molt content a veure, explica-m'ho tot això. Amb això, que la princesa va arribar allà amb les carrosses, va pujar en ell cap a palau, i se'n varen anar a veure el rei, i li varen anar explicant al rei que era tot això, que es havia salvat i que es volia casar amb ella. I el rei va estar tan i tan content de poder veure la seva filla i va dir: sí, que vull que us caseu, aquest noi s'ho mereix. I ell li va dir: senyor, rei, una cosa us volia demanar. Els meus germans són una mica dròpols, vagos i desgraciats, però no són pas dolents. Així que si els hi poguéssiu trobar alguna feina una mica més bona perquè se sortissin a la vida, i el meu pare, que és un vellet, a veure si jo li podria ajudar perquè és tan i tan pobre. I el rei va dir: no t'amoïnis, tots els hi donaré una feina i el teu pare s'estarà aquí amb nosaltres. Amb això que ell va dir, varen preparar el gran casament, per fer un banquet grandiós, però ell els va dir als seus germans: ja us podeu anar a tirar en aquell estany que hi ha allà, i us arrenteu ben rentats, que ja us comprarem un vestit nou, i a veure si veniu al casament, almenys que no feu pudor. I així es va ser. Tots varen anar nets allà, varen casar, i llavors el rei els va donar una feina, i llavors varen ser molt feliços, i varen menjar nissos, i no sé què més varen menjar, però varen viure tots bé. I ja està.